Aviam, nosaltres ja vam dir que consideràvem que era un error apostar per Artur Mas com a president de la Generalitat. Per què? Doncs ho lligo amb la primera resposta que donava, i és el fet que necessitem ampliar el suport independentista, i pensem que Artur Mas no és una persona de consens, però no és que no sigui una persona de consens per la CUP, sinó que pensem que no és una persona de consens pel conjunt de la societat catalana. En la figura d'Artur Mas, representa les retallades, representa la corrupció dins de Convergència i Unió, i no estic dient que Artur Mas sigui un corrupte, però el que estic dient és que està la cara més visible. I a més, des de l'estat espanyol s'ha estat desenvolupant tota una ofensiva mediàtica al voltant de presentar el procés com una estratègia d'Artur Mas per tal d'amagar aquestes retallades o aquesta corrupció. Nosaltres, òbviament, no hi estem d'acord, som conscients i hem defensat i defensarem que el procés independentista és una expressió de sobirania popular. Aleshores, nosaltres sempre hem defensat que això és una fal·làcia, que això no és veritat, però sí que és cert que pensem que tots aquests fets que han anat succeint al llarg dels darrers anys, de retallades, de casos de corrupció que s'han posat sobre la taula, fan que Artur Mas en cap cas pugui ser una persona que sumi, que ens ajudi a incorporar noves persones al projecte independentista. I afegeixo amb l'annex que hi havia amb la declaració d'independència o d'inici de la construcció de la República Catalana del 9 de novembre, doncs tots aquells punts de l'annex, que en cap cas són el programa de la CUP, vull dir, eren els punts en comú que hi havia entre Junts pel Sí i la CUP, vull dir, és allò que vam poder posar en comú. Clar, la defensa del dret a l'habitatge, la lluita contra la pobresa energètica, el tema del pla de xoc, el tema del deute, tot aquest seguit de punts, diguem que estem convençudes que per a algunes persones que Artur Mas es presenti com la persona que ha d'encapçalar el pla de xoc és poc creïble. És poc creïble perquè no és fa 5 o 10 anys, no, és que fa res Convergència estava orquestrant i segueix orquestrant la privatització de la sanitat, per exemple. Per tant, nosaltres considerem que hi ha moltes persones dins de Junts pel Sí que serien millors opcions per tal de crear una figura de consens. Nosaltres vam proposar la figura de Romeva perquè pensàvem que era una persona que podia encaixar en aquest perfil d'algú que despertés un sentiment de consens, perquè no està afectat per les retallades, perquè no ha participat de les retallades i perquè no està afectat per casos de corrupció, no pertany a cap partit afectat per casos de corrupció, i en aquest sentit nosaltres continuem treballant per tal de trobar un encaix, una solució, una negociació viable. Pensem que Artur Mas podria desenvolupar altres papers, però que el de la presidència considerem que és un error.